I aquest any volíem fer alguna cosa nova. Hi ha moltes ganes de donar oportunitat a les entitats que es coneguin entre elles i que facin interacció amb elles. De les 140 entitats que hi ha a Palafrugell en actiu, jo diria que avui n'hi ha unes 60 o 70, que és tot un èxit, perquè un dissabte al matí tothom té coses a fer, no? Diferents entitats, col·lectius del poble, no? Gent que ajuda, com ha dit en Quim abans, gent que ajuda la gent, no? Hi han dinamitzadors a cada un dels grups. Aquests dinamitzadors són companys de l'àmbit de serveis a les persones que treballen per la convivència i per fer visible joves nascuts o d'orígens diferents que treballen a Palafrugell. I avui estan donant suport en els grups. Seran les que recolliran totes aquestes propostes i idees que plantegen des de les entitats i després es posaran en comú. Les dinàmiques vindrien a ser això, amb una persona que dinamitza cada grup. Jo crec que sí, al final és una mica, l'entaulat es va com transformant. L'idea inicial és la que és, perquè al final és voler ajudar, col·laborar, sobretot valorar la feina dels voluntaris. Poder-los ajuntar, jo crec que ara amb aquest joc que estan fent una miqueta, al final jo crec que són canals de dir, escolta, al final tots som iguals, al final tots volem ajudar doncs, el poble a créixer, a millorar i que la relació entre nosaltres sigui millor. No podíem fallar l'arròs i hem dit, escolta, fem un arròs, això sí, fem un arròs amb peix, amb marís, vale, musclos, i després fem una mica de pastís per poder celebrar una mica aquest 5è aniversari, no? Jo crec que el que surti d'aquí serà molt potent, jo confio molt en el potencial de les entitats i ens haurem de seure amb tot el que ha sortit, si surt alguna proposta més, i hem de mirar quin camí ens porta. Jo crec que l'acabem de començar i hem de valorar el que elles també, el que les entitats hagin viscut avui aquí.